I fora d'Espanya, a Indonèsia, ha estat desactivada fa unes hores l'alerta de tsunami després que les línies de les illes de Java i Sumatra hagin patit un terratrèmol. Una sacsejada que ha arribat a una magnitud de 7,4 graus segons els responsables locals, però els serveis geològics dels Estats Units el rebaixen a 6,9. Després d'aquest moviment sísmic, les autoritats han avisat la població de les dues illes que pujassin a les zones altes per possible pujada de la mà. Encara no hi ha un balanç sobre danys o ferits. I atenció a les imatges que ens arriben des de Washington. Una errada en el sistema de combustible ha obligat el pilot d'aquesta avioneta a realitzar un aterratge d'emergència enmig d'una carretera plena de cotxes. Afortunadament, els ha pogut esquivar i no se n'han lamentat danys personals més enllà d'un bon ensurt. L'aeronau ha quedat aturada just a una cruïlla. Un agent que ha presenciat els fets ha ajudat el pilot a retirar l'aparell d'enmig de la via.